quins jocs heu jugat? Pues hem jugat a les bitlles, hem jugat al sac, hem fet el joc de la bicicleta i hem fet lo de la cullera. De què anava el joc de la bicicleta? Què havíeu de fer? Havíem d'anar en la bicicleta, en un boli, ficau amb... Sí. Sí. I què aconsegueixes en, si guanyes l'anella? Aconsegueixes l'anella. I a les birles, què heu fet? Pues a les bitlles pues, hem tirat una cosa i teníem punts i ho sumàvem i eren els punts que teníem. Quin ha estat el joc que més us ha agradat? Quin ha sigut el joc que més us ha agradat? A mi el del sac. El del sac? Sí, està xulí. Molt bé, noies, pues que vagin molt bé les festes. Gràcies. Gràcies. Bona tarda, nois. A quins jocs heu participat?
el de la cullera i el sac, en grup. Éreu dels que veníeu en la cullera preparada de casa o ha sigut d'improvís? No, no portàvem res. Han vingut perquè saltessin els xiquets, però hem saltat naltros i els xiquets no han volgut saltar. I també heu jugat al dels sacs. Com ha anat la coordinació? Us heu coordinat bé? No. No, no, trobo que... Hem practicat, una mica abans, però no n'hem sortit. De cara a l'any que ve haurem de millorar-ho, això. Haurem de perfeccionar. Ha sigut molt divertit per això. Molt bé, veniu tots els anys així? Bueno, quan podem. No, per festes sí, però aquí a la festa doncs, hi ha hagut anys que sí, hi ha hagut anys que no. Ara, l'any passat no, doncs aquest any sí. Intentem vindre cada any si podem i participar. Sí, sobretot participar, perquè la gent del poble és els que hem de fer la festa.